del personatge que interpreto és Federico García Lorca, que el poeta més important de la generació del 27, un dels poetes més importants que hi ha hagut a Espanya. I bueno, és un d'aquells personatges que és molt agraït per l'actor, per totes les coses que et pot donar. I tampoc no deixa de ser un personatge molt difícil, no tenim cap document audiovisual en el que l'actor jo em pugui basar per, no sé, per veure com parlava, per veure com es movia. Bandera, apaga tus verdes luces que viene la venimenta. De totes maneres, amb la poesia, amb les seves obres, és suficient per fer una pròpia interpretació del que seria el poeta Federico García Lorca. Ciudad de dolor y amistia, con las torres de canela. Oh, ciudad de los gitanos, y las esquinas, banderas. Apaga tus verdes luces, que viene la venenita. El que més m'ha costat és que a vegades, si t'hi pares a pensar en qui estàs interpretant, se't cau a sobre el món. És Federico García Lorca, el poeta que van assassinar els falangistes, a partir d'aquí es converteix en un mite, i això és el que m'ha costat. Jo sempre he intentat baixar-lo, fer-lo humà, un poeta jove, amb una sensibilitat extraordinària, i a partir d'aquí començar a crear, diguem que baixar el mite, perquè si no se't ve el món a sobre. I si comences a pensar, hòstia, estic fent l'Orca, al final et col·lapses. Grava. Leva. Jo interpreto un personatge que es diu Magdalena, però que està basat en Margarita Manso, que és un personatge que històricament va conviure amb la generació de, bueno, amb l'escola de Dalí, Buñuel i Lorca. Estava molt enamorada de Lorca. No sé, és com... És un personatge molt, jo penso que útil i fascinant a la història, perquè fa que els bons no siguin tan bons i els dolents no siguin tan dolents, no? És com aquest mirall. Penso que és un guió molt sobre prendre decisions molt determinants en la vida d'aquests artistes tan coneguts per tothom, i ella una mica és la influència de peus de terra, diguéssim, no? I a la vegada la que fa somiar més. Bravo!